Sensacions. Un estel s'acosta a mi silenciosament i s'amaga darrere el meu coixí. Un cel de fusta vermella em mira i els seus adorns mòbils de colorins em fan l'ullet amb un tendre somrís. Un silenci sorollós acarona el meu cor amb càntics poètics. I a poc, amb sospirs d'alleujament, els meus ulls, tancats de son, donen repòs a la meva pertorbada ànima. I un petó invisible refrega el meu rostre. Mari.